El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Què tal, Patriots? Com estem? Torno a seguir. Soc en Supercat. Soc en Supercat. Ara no diu res. Quin mini només maco. Com deia, doncs avui serà possible. Patriots, com sabeu, el personatge d'en Supercat ha donat la volta per les Espanyes. No ho han pogut suportar. De fet, ha sortit a la cadena SER, a Diario Vasco, a Correo, Voz Digital i, atenció, a Libertad Digital. Sí, com, per exemple, en Pablo Planas ens va dedicar un article. És un periodista reconegut per, justament, no semblar periodista. Doncs va dir que aquesta secció en Supercat està subvencionat pel mateix Mas i per la Generalitat de Catalunya. Cosa totalment falsa. Tu, xato, el becari, pots fer un plan una mica més gran perquè vegin on ho estem gravant, això? Tira enrere. Més. Mira. Aquí està la furgo. Amb el cat, Amb el cat. Això sí, mira. Tenim el cat, aquí. Molt bé. Avui us vull explicar una... Què és això? Generalitat de Catalunya. Ostres, són els 100.000 euros. No hi són 1.000 euros, vull dir, no. Això és una cosa de la meva àvia, una herència. Ens ho gastem amb altres coses. No entenc per què s'ha vist aquest flashback, no s'havia d'haver vist. Bé, seguim. Com us deia, hem sortit pels diaris de les Espanyes i hem tingut bastants comentaris. Alguns de bons, alguns de més dolents i alguns de nefastos. Aquí porto un resum de les coses que m'han arribat a dir. Necessito la meva Supercat peta per llegir-vos algunes de les coses que m'han dit. Catalufo, separata, borratxo, drogata, estúpido, inútil i una cosa una mica més així, és més castiza, no? M'han dit come m'han dit gilipolles, sopla cabró, serà put, hijo de per... I bé, també m'han dit, atenció a aquesta... Àduc, m'han dit, vés-te'n a la santa... I fins i tot, elaboràs com a... I per últim, maricón. I aquest per què no ha sonat? Maricón. Deixem-ho estar. Anem a analitzar alguns dels comentaris que han fet arribar, ja sigui al Twitter o en aquests diaris digitals. Analitzem el primer. Da vergüenza ajena a lo que están llegando estos payasos perros y vagos separatistas. Como les van a dejar a estos tontos de los cojones el gobierno de una región. Un mono pelándosela en un zoo es más serio y respetable. Tontopollas. Doncs haig de reconèixer que té raó. M'encanta aquest mono. Es muy mono. La barretina le da un toque cool al espantapájaros este que junto a los calcetines de pata larga en los brazos más parecía un soplapollas que un gilipollas. ¿Y eso cómo sabe? Como todo superhéroe que se precie, ha de volar. Y para ello nada mejor que la apestosa estelada colocada a modo de apéndice alar bajo sus axilas hediondas. ¿Y eso también cómo sabe? El antifaz amarillo completa el atuendo separatista, el cual realza la figura nada estilizada del burraco, gordo, butifarrero y cutre. Ni siquiera Ruiz Mateos os va a hacer tanto el puto ridículo con el ya afamado que te pego leche. Aquí amenazan con el que me desconecto Pep. Patético. Bueno, pues tiene gracia que se rían de sí mismos. Al menos lleva esta cuestión a su foro de debate lógico. ¡Oh! ¡Aleluya! Un español que entén la ironia! Sí! Nicolás Cortés Lucena! Sí, t'estimem, Nicolás! Esperem que no siguis el pequeño Nicolás. Patriots! Abans d'acabar aquest capítol vull interpretar-vos una de les peces més internacionals conegudes i que simbolitzen la llibertat dels països catalans i que Pau Casals va fer conèixer a tot el món. El cant dels ocells. Un moment. És una mica tristot, una mica ensupit. Jo crec que el que hauríem de fer és donar-li una mica més de marxeta. Ara que està tan de moda la integració, per integrar una mica al mundo latino. Hem debutat també aquest 27 de setembre. Anem a provar com sonaria amb un ritme una mica més a lo reggaeton.
Supercat, el guardià del procés, a la independència ens portarà.